Hola, sou KTR. A veure, aquest nom, tanta gent de tantes generacions, us podeu presentar una mica? Bé, el nom vol dir que treballa Rita i estàvem assajant un dia i va aparèixer l'amo del pub de Massanet amb un cartell que posava KTR, preguntant per un dels membres del grup que tocava un altre grup i li van dir, us dieu així? I ell va dir, no, ens diem ATK. I ens va agradar el nom i vam dir, doncs ens el quedem nosaltres. I bàsicament som tan dispars de generacions perquè som un combo de l'escola de música i és... No, si sona bé, és igual. I és això, la gent que... Hòstia, tan a prop. No, gràcies. I la gent que hi havia es va apuntar, ens van posar en el mateix sac. Llavors tots sou del poble o veniu de varis llocs? Bueno, la Nori ve de Vilobí, en Pol ve de Riudarenes, l'Arnau ve de Caldes, l'Aran ve de Sils, jo vinc de Massanet i en Gilardo ve d'aquí de Vidreres. Molt bé. És l'únic local. I què feu, versions, cançons pròpies? Sí, fem versions, estàndards... Fem pues, de tot, no? Estàndards i cançons d'altres grups i les versionem. Pop, rock, funk, alternatiu, coses d'aquestes. Molt bé. I heu tocat en més concerts o festivals? O quina trajectòria teniu? Bé, jo he tocat 2 anys consecutius a la Festa Major de Massanet i he tocat altres concursos com el Destaca't, per exemple. Així com a grup nosaltres... Sí, com a grup. Com a grup, com a combo, hem tocat l'Udi Bàsquet, no? Hem estat també... No sé, on també hem estat? A Caldes... Bueno, aquí a Vidreres, bàsicament, en audicions o coses així que s'hagin fet del poble. I què en penseu d'aquest festival Victoria Fest? Milloraríeu alguna cosa o quines sensacions teniu? Encara no hem vist res, és el primer any i no sabem res. Vull dir, de moment estem esperant el sopar, que encara no ha arribat, però arribarà. Sí. I sembla que estarà bé. No ho sé. Gilardo, ¿qué opina usted? Bueno, que este es un grupo donde me divierto mucho, aunque no soy de su época, pero tocan una música que es de mucha actualidad y procuro siempre estar al alcance de ellos, estar a su altura con la música moderna. Disfruto mucho tocando con ellos, aunque todavía estoy esperando que venga un joven que toque el piano, que sea de la edad de ellos. Bueno, eso creo que es todo. Vale, doncs res més. Moltes gràcies i endavant. I sort al festival. Gràcies.